Els socialistes ebrencs han denunciat que la implantació de la banda ampla de fibra òptica a les Terres de l'Ebre no entra dintre de les prioritats del govern de la Generalitat, donat que dels trams previstos pel seu desplegament de la banda, l'únic que té el projecte constructiu ja redactat és el de Benifallet-Móra d'Ebre, tot i que no hi ha data per a l'inici de les obres. Segons els socialistes, la situació dels altres trams encara és pitjor. Així, el de Lleida-Móra d'Ebre té el projecte constructiu en fase de tancament, mentre que els de Terres de l'Ebre Nord, Vinebre, la Torre de l'Espanyol, Flix, Ribarroja d'Ebre, Bot, la Pobla de Massaluca i Prat de Comte, Arnes, i el Terres de l'Ebre Sud, Amposta, la Ràpita, Amposta del Tebre, Santa Bàrbara, la Sénia i Amposta, Tortosa, estan encara en fase de redacció. Per al PSC, el desplegament de la banda ampla de fibra òptica a les Terres de l'Ebre és una urgència per encarar el futur de tots els pobles i per a la competitivitat de les empreses. Anem molt en retras, que tornem a estar a la cua de les inversions aquí a Catalunya, però a més en desigualtat de condicions a altres territoris catalans i d'aquí i d'Espanya. Per tant, el que hauríem de fer és intentar que el govern de la Generalitat, el pressupost d'aquest any que faran, el 2020 ja no, el 2021 ja no el fan, que faran el 2022, doncs n'hi ha piquin més inversions a aquest territori, que assegura un desplegament de la fibra òptica el més ràpidament possible, perquè senzillament és una necessitat. Per als socialistes no hi ha cap calendari concret per assolir l'objectiu de tenir una bona connectivitat digital i, a més, hi ha municipis que queden fora de la planificació.